Molt a prop de Valldemossa, Esporles, el 1930, la Federació Obrera Esportlerina va aconseguir aixecar amb donacions i hores de feina voluntària un edifici d'arquitectura industrial. La casa va allotjar una biblioteca, una sala de reunions i un petit teatre. Va passar a formar part de la vida sociocultural del poble. Amb el franquisme, però, l'edifici va ser expropiat i desmantellat fins que després de molts anys de negociacions entre UGT, el govern central i l'Ajuntament, aquest darrer el va comprar el 2007 per 580.000 euros. Ara, amb una inversió del Ministeri d'Habitatge de 2 milions, ja es poden començar les obres de rehabilitació i adaptació del conjunt. El teatre de la Casa del Poble serà renovat i la sala multiusos donarà servei a l'Escola de Música del Poble.